Vam acceptar el repte de governar el nostre poble i encara que la feina no era fàcil per els anys de crisi que estem patint, hem demostrat que amb el nostre treball i amb una bona gestió hem aconseguit els serveis i les infraestructures que els veïns i les veïnes de l'Olleria necessitem, perquè s'ho mereixem. Som persones al servei de persones. Hem sigut capaços de formar un equip. Un equip amb iniciativa, impulsant projectes concrets i viables, sempre treballant pel progrés de l'Olleria. El Bloc som un grup de persones que estimem l'Olleria. I posem les nostres forces, les nostres il·lusions en un objectiu ben clar: augmentar el benestar i l'autoestima del nostre poble. Aspirem, modestament però amb energia, a fer una l'Olleria millor, arrimant el muscle en tots els sentits. Eixe és el nostre compromís. Perquè volem millors serveis per als nostres fills i filles, perquè tenim bones idees per a millorar la nostra economia, perquè exigim serveis de qualitat per a les nostres persones majors i dependents. Perquè sabem el que t'importa, el que t'interessa, perquè som com tu, som d'ací, fills de l'Olleria. Tenim l'equip, tenim l'energia i tenim els objectius ben clars, el benestar de tots els veïns i veïnes de l'Olleria. Tots i totes, sense deixar-se a ningú. Hem tractat d'acostar l'Ajuntament al poble per a conèixer què fa falta i quins serveis necessita l'Olleria, i nosaltres sabem com treballar per a fer-ho possible. Per això volem ser més forts, perquè només si el Bloc té una representació majoritària a l'Ajuntament, ens assegurem que el projecte il·lusionant que tenim per a l'Olleria puga fer-se realitat. Crec que l'equip del Bloc ha demostrat, per damunt de tot, que el que més ens importa és el benestar dels veïns i les veïnes de l'Olleria. Perquè estimem l'Olleria i perquè comptem amb tu, volem seguir treballant per una l'Olleria millor.